Bona tarda a tothom. Un any més, als voltants de Sant Jordi, celebrem la Setmana Literària. Aquest curs hem treballat l'art dramàtic i us ho mostrarem a través de les diferents obres de teatre que hem preparat. El teatre és un mitjà per expressar sentiments, emocions, per explicar històries i per connectar amb altres persones. És una activitat que potencia les capacitats comunicatives i pot ajudar a millorar la nostra expressió corporal i oral. Per començar, l'alumnat de cicle mitjà us interpretarà una adaptació de la llegenda de Sant Jordi, de Ricard Bonmatí. Així doncs, que comenci la funció! Doncs jo també. Au, cap al castell. Visca! A investigar! No m'ho perdo, quin misteri. Al castell hi ha un encanteri. Aigua blanca no m'ho perdo. Gent que estanca, aquí s'ho perd. Ai, quin mal de panxa. He begut aigua del riu. Era una aigua tota blanca. No sé si sóc mort o viu. Ja us hem dit que no em beguéssiu. I ara què fareu, ximplets? Potser seria bo que vomitéssiu. Cap per avall i amb uns peus. Quina idea, cap per avall. Ai, mira que sou beneit. Xiu-xou, per què no us heu fet cas, canoques? Perquè bevia aigua del riu, que no sabíem dir que està contaminada. Vinga, de cap per avall. Vomiteu l'aigua blanca d'una vegada. Feu la rosa, així. Però com es fa? Ai, la panxa! Ai, ull, la panxa panxota! És molt fàcil, xic. Mans al terra i peus en l'aire. I peus en l'aire, així.
nosaltres també ens agrada, saps? Però ara escolta i calla, que se'ns acaba el temps. El temps! Primer se'ns acaba la carn i ara s'acaba el temps. No hi ha res que no s'acabi. La teva ximfleria, animalota. Calla un moment i escolta, la coneix. Escolta bé. L'aigua i l'aire es van venir a un drac. Un drac terrible que hauria matat tot el poble. Si l'haguessin deixat continuar, i per això tothom es va reunir aquí davant del castell. Bé, tothom menys tu, la teva iaia, esclar. I vam decidir matar-lo per menjar-nos a les patates. Doncs molt bé. Doncs no, senyor. Perquè estàvem massa espantats. Ai, ai, ai. Ara ja sé què va fer. Desastres. Li va donar la meva carn. Doncs sí, senyor. Per salvar-nos tot el bestiar que hi havia al poble. Primerament, la Maura, el Xef i jo, una vaca cada dia. I en teníem 8, pobretos. I després jo, 2 més cada dia. I en tenia 20. I veig dir nosaltres 3 cabres cada dia. I en teníem 12! Però contra bé! I això fa 8, 10, 18 dies, i 4, 22, i avui dia 23, i li donarem socors, auxili, senyor rei! Per fi t'he trobat, animalota, vine cap aquí. Ai, socors, la iaia! Què fes, animalota? No t'enfadis gaire! Ei, animalota, no us torneu a amagar com els cagons. Veniu! Que hem de fer una reunió molt important! I hem de parlar del drac. I de què li donarem? Què li donarem a la pastoreta? Què li donarem per anar a ballar? Jo li donaria una caputxeta i a la muntanyeta la faria anar. A la muntanyeta no hi neva ni plou i a la terra plana tot el vent ho mou. Sota l'ombreta, l'ombrí, flors i violes i romaní. Heu vist, pares, les meves cosines? Sí, filla, sí. La bleda, la carxofa i la coliflor. Ja les veiem, ja. Ja sé que les veieu, home. Vull dir que ja sempre canten tant. Si plou, Plou. Ara plou, ara neva, ara cau pedra, pedra rodona, xim, xim, xim. Visca la gresca, xim, xim, xim. Visca la gresca del xim, xim. com si fa sol. Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure, que tinc fred. Molt bé, ja n'hi ha prou, cosinetes. Si tens fred, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. Gràcies, no tinc fred, però ara deixem-ho aparcar. Ai, quina tristó i quina por! Mira, mare, no hi vull que hi pensis més, entesos? El drac està ben alimentat. I mentre tinguem bestiar, no cal patir, oi? Això ja ens ho has dit 100.000 vegades, filla. I jo amb això no em quedo tranquil·la. Avui no he pogut tocar durant tota la nit. Cuida't més, que no em dóna son. No, vine son, no, vine son. Ja has de dormir, cosineta, doncs hem de treure la sol de les orelles. Orelles, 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 corazón. Orelles, orelles, corazón. Prou! Bleda, carxofa, coliflor, fiqueu-vos a l'olla, us ho dic jo. Mireu, pares, en el pitjor moment també hem d'estar alegres, com les meves cosines. I què vols, que ens posem a ballar? Doncs sí, senyor, perquè per ara mateix he organitzat un ball. Però, filla! Mare, t'has de curar d'aquesta tristesa més negra que la boca del rei. Posar sí que la moda del drac, que ben aviat se'n menjarà tot. Pobres de nosaltres. Pare, no siguis pessimista. Pessimista no, realista, ja veuràs com se'n menjarà. Doncs perfecte que se'ns neixi el drac, però primer haurem ballat i això no ens ho podrà treure ningú. Vinga, tornem a ballar, que es posin les parelles. Senyor rei, senyor rei! Senyor rei, que s'ha quedat feina! Silenci, que comença la música. Però senyora princesa! Ni senyora princesa ni senyora marinesa. Ara anem a ballar. Vinga, que els vosaltres també. Alegria, que cada
¿Qué pasó? Jo no atreveria a ningú, senyora. Ara ballava aquí tan tranquil. Són les costures del rei. Diuen que s'ha acabat tot el bestiar. Què? I per què no m'ho diu abans? Doncs perquè la princesa ens ha fet ballar. Però mira, així ens hem passat una estona bé. Au! Sí, perquè em sembla que ara sí que el tenim pelut. Ni pelut ni pelat. Algú s'atreveix a matar el drac? Jo, iaia, que s'ha menjat tota la carn d'aquest tros de bèstia. Tu que animalota, que estàs malalta. Algú més? En Josep, en Jaume i jo correm molt. I podríem fer que ens persegueixi. I el podríem fer caure en un parany. Visca! Impossible. Sap volar. Algú més? Doncs res, a partir d'avui el drac menjarà persones. Persones! Sí, tu n'hi fins que no en quedi cap ovo ni planti cara. Va, vinga, fem el sorteig, que el drac té gana. El drac ens menjarà a tots! Extraterrestres, ajudeu-nos! Ni extraterrestres ni extraordinaris. Va, vinga, fem el sorteig. Poseu el vostre nom en aquest paper. I què? A la vostra neta no li donen paper, oi? I a vostè tampoc, oi? És que està malalta i jo l'he de cuidar. Ah, no, de cap manera, us lleguem tots explicant la baralla. Iaia, dona'm un paper, jo no estic malalta. Vale, d'acord. Poseu el vostre paper aquí. Necessito una mà innocent. Vostè, senyora princesa? Molt bé. Tanco els ulls, la mano bé, tenen un paperet i aquí hi diu princesa. Què? Ah, no! Ai, que desmaio, filla meva! Ah, no, que es torni a fer el sorteig. La meva filla no hi anirà pas. Senyor rei, és la sort qui ho ha decidit. Porteu la bossa, de segur que tots heu escrit princesa, tramposos. La meva filla no hi anirà pas. No, pare, no et donaré la bossa. Aquesta és la meva lletra. Encara que tots haguessin escrit el meu nom, que no crec pas, la veritat és que m'ha tocat a mi. I cada mateix me'n vaig cap a la cova del drac. Mira, filla, si tu te'n vas, Si tu te'n vas, si tu te'n vas, si tu te'n vas, més. I treu tu, cosineta. Gràcies, cosinetes estimades, però ja que no tot això no ho entenem, me'n recordaré de tots. Adéu, mare, que sigueu feliços, us estimo. Adéu-siau. Tindrem el que i despistarem el drac. Drac?
Què et passa? Que tens gana? Doncs vinga, lluita i calla. Què passa, doncs? Que xerro? Doncs vinga, menja ferro. Que t'agrada fer mal? Doncs vinga, lluita com cal.